Bon dia, sóc Juli, estudio Història a la Universitat de València i des del primer curs que em vas matricular el vas fer en valencià perquè és la meva llengua i emprar-la sempre és la millor manera de preservar-la. Perquè m'ajuda a desenvolupar les meues habilitats comunicatives en valencià. Perquè em permetrà assolir un bon nivell de valencià i podré passar amb facilitat les proves de certificació. Perquè quan parles més d'una llengua és molt més fàcil aprendre una nova. Jo estudio en valencià perquè a classe coneixes gent com tu i de zones properes a la teua comarca. Perquè m'obri la ment i em fa més tolerant, ja que cada llengua és una visió diferent del món. Perquè m'ajuda a tindre contacte amb el valencià, tot i ser d'un territori castellano parlant. Estudio en valencià perquè vull mantenir viva la llengua que estic. Perquè és la meva llengua i tindre d'estudiar en valencià en tots els nivells educatius. Jo estudio en valencià perquè considero que la meva llengua no pot estar subordinada a cap altra. Jo ho faig perquè soc valenciano parlant i tindré d'estudiar en la meva llengua. Després dels arguments que us han donat les meves companyes i els meus companys, ara és l'hora de que es matriculeu en el màxim nombre d'assignatures en anglès o en valencià a la Universitat de València, per una universitat més plurilingüe.